Ennublat i en previsió de pluges, com es va fer la caminada nocturna d'enguany. Els participants estaven convocats entre les 6 i 2 quarts de 7 de la tarda per donar el tret de sortida des de la plaça Sant Corneli. Degut a la previsió de pluja, l'organització va donar el tret de sortida abans. Decidir la junta dels Gurigaires és esperar fins a darrera hora, i si a darrera hora el clima ho permetia fer la cursa, doncs fer-la, i així ha estat. No vol dir que no plogui d'aquí una estona, però ja ha sortit la gent i aleshores ja la cursa podem dir que es farà. Per tant, esperarem aquí a totes les persones que han pogut o que prenen o que participen en la nostra caminada. Un cop ha sortit la gent, aquí ja no es pot suspendre res, perquè hi ha hagut gent que ha marxat, per tant, ja no se suspèn res. La botifarrada es farà igual. Bueno, la gent suposo que va mitjanament preparada, amb paraigües i xubasqueros i demés, i bueno, no, es fa igual, sí. La gent està venint apuntant-se o complint una mica les previsions que nosaltres teníem. Ja tenim l'experiència de fa 2 anys, que ens va passar exactament el mateix, i la previsió que tenim és que estiguin al voltant dels 400 persones, i a hores d'ara podem dir que estem superant els 300. Jo crec que podem arribar i podem inclús passar les 400 persones. En la caminada d'aquest any també s'ha repartit unes polseres fluorescents a tots els participants que han omplert la ulleta d'inscripció. Aquestes polseres servirien més tard per canviar-les per l'entrepà de botifarra. Com cada any durant la caminada era important portar lot, roba d'esport i sabates ben còmodes, però aquest any també era important portar impermeable per la pluja, ja que aquesta va estar present al final de la caminada. Encara així, molts dels participants van seguir amb la caminada fins a arribar al final. Finalment, la caminada va acabar a la plaça Sant Corneli, on hi havia un sopar que consistia en amanida, entrepà de botifarra, postres i beguda. Bueno, mira. Ai, això està... Espera un moment.